dedicada d'alguna manera a l'anàlisi científic i en el món de la teledetecció. L'hem de situar a la Universitat Autònoma de Barcelona ara amb un grup que no sé si dir-ne de, com ho diríem això, no sé si dir-ne de lobby o d'expertais que s'anomenen grumets, però diguem l'hem de situar així. Ha estat Anglaterra, Alemanya, em sembla també, a Michigan, fent estudis més relacionats amb teledetecció. Llavors, Cristina, contem que tu avui ets la veu de la ciència. Sí? Gràcies a l'ACTIC per haver-nos donat aquesta oportunitat en els que vivim de la recerca, que fem servir aquest tipus de sistemes d'informació geogràfica per també explicar un altre punt de vista molt diferent al que fins ara hem vingut escoltant, que és el de què fan els científics de dades, una mica. M'he plantejat explicar-vos una mica la reflexió del paper del SIC dintre el món de la recerca i per això farem servir uns exemples que en diem Trinomi Big Data, que us explico a continuació. Una mica la idea de la presentació és reflexionar sobre el paper que té la ciència i la tecnologia de la informació geogràfica dins del món de la recerca, però també el paper a l'inversa, com la recerca influencia la ciència i la tecnologia de la informació geogràfica per tal d'estimular que es continuï avançant i es faci aquest desenvolupament necessari. Això ho fem des de nosaltres, bàsicament, els tres aspectes que us explicaré és a través de les dades in situ, a través de la modelització de dades i a través de la teledetecció. I tot això dintre d'un context Big Data, de dades massives, que és el que fa ja un temps ens hem acabat trobant també dintre el món de la recerca. Les dades. Les dades, com ens explicava, més bé que jo no ho podrà fer, més bé que el doctor Miranda jo no ho podré fer, però les dades sempre n'hem tingut de fonts molt tradicionals, la cartografia bàsica, treball de camp, estacions, en aquest cas com l'exemple que us poso de pluviometria, fotogrametria. També en tenim de molt més noves, com per exemple el LIDAR, que gràcies a això es pot fer una gestió molt més eficient, per exemple, a nivell forestal. S'està aplicant molt a nivell industrial, com en el cas que us poso aquí dalt de gestió de torres d'electricitat, però també per usos més singulars, com per exemple aquesta foto en blanc i negre, que és un sostre d'una cova que es fa servir per fer recompte de ratpenats, o un cas que ens van explicar fa un parell de setmanes al Congrés de l'Associació de Geògrafs Espanyols, que era per reubicar topònims antics, diguem-ne, en llocs concrets dels nuclis més antics de les ciutats, com poden ser el Clot de la Padrina o la Pujada Alta o el que sigui. Llavors, nosaltres ens centrarem més en el cas de les pròpies dades in situ, que nosaltres utilitzem bàsicament són estacions meteorològiques. Després, en el cas de modelització de dades, que és una combinació de múltiples dades, i en el cas de la teledetecció, que ara mateix ja ens estan permetent disposar d'unes sèries històriques molt, molt llargues, de més de 30 anys, i que, a més, estan arribant a unes resolucions espacials que fins ara no ens haguéssim pogut imaginar, que ens permeten disposar de molta informació en molt lloc i, a més, amb una resolució molt, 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 molt bona. Com és aquest cas, per exemple, això poden ser unes imatges que perfectament poden semblar adquirides a través d'un vol amb una avioneta o fins i tot amb un dron, i aquestes imatges estan preses amb uns satèl·lits que estan a 700 quilòmetres de la Terra amb una resolució espacial de 31 centímetres. Clar, la capacitat i la potencialitat que té un satèl·lit que pot prendre una imatge d'aquestes pràcticament cada dia no és la mateixa que nosaltres podem gestionar o desenvolupar amb les eines que fins ara teníem.
Per què una aproximació Big Data? Bé, doncs perquè tradicionalment nosaltres havíem treballat amb dades detallades en àmbits geogràfics molt concrets, com aquest cas que us poso amb el puntet vermell, o bé amb dades molt generalitzades en àmbits molt globals. Cada una d'aquestes aproximacions té els seus pros i els seus contres. En el cas de l'aproximació molt detallada, ens permetia tenir una informació o un estudi molt concret d'una zona molt petita, però perdíem la generalització que això podia suposar. I en canvi, treballar amb dades molt generalistes, com és el cas de la imatge que us poso a l'esquerra, a la vostra dreta, ens feia perdre molt de detall que podíem no tenir en compte. Un cas molt visual, si dibuixem un transecte amb un mapa digital d'elevacions que està generat amb un costat de píxel de 30 metres, això és el Montseny, podem obtenir un perfil d'elevacions en el que realment podem identificar dos cims, una vall, que això ens permet entendre el perquè de la distribució de la vegetació en unes zones determinades, com pot ser la fageda del Montseny, o altres detalls d'aquest estil més de medi ambient. En canvi, si el mateix exercici el fem utilitzant una sèrie de dades que prové d'una resolució espacial molt grollera, tot aquest tipus d'informació la perdem. Per tant, la interpretació que estaríem fent en aquest cas del territori seria errònia. Què passa? A nivell científic som molt ambiciosos, com vosaltres també, i llavors el que volem és detall, però poder-ho fer d'una forma global. I l'única eina que ens permet poder treballar amb aquestes dues condicions, de treballar molt finament a tot arreu, són les dades massives, són el Big Data. Com gestionem el Big Data? Doncs, per sort, el nostre grup de recerca fa molt temps que ja treballa amb temes de dades massives i en els últims anys ens hem centrat molt en l'evolució de poder treballar amb dades de computació d'altres altes prestacions, molt enfocat en temes de paral·lelització de dades, entesa com a entre ordenadors, fent servir sistemes de... fent servir sistemes de gestió distribuïda, Condor, que són la capacitat de poder optimitzar diversos processos en diferents ordenadors, de forma òptima, diguem-ne, o bé a través de l'MPI, del Message Passing Interface, que el que ens permet és utilitzar diversos nuclis d'ordenadors, però només per un sol procés. I l'altre que no es veu, perquè sembla que hi ha hagut un problema amb el PowerPoint, és la intraordenadors, que seria l'ús de diversos nuclis d'una CPU. Com sabeu, la limitació tecnològica fa que avui en dia els ordenadors, per poder ser més potents, l'única possibilitat que tenen és que puguin incrementar el nucli de processadors que porten. Per tant, cada vegada tenim ordenadors amb més nuclis, però cada vegada tenim menys software, si li voleu dir, o menys capacitat per utilitzar aquests nuclis de forma simultània. En aquest cas, per exemple, teniu una captura de pantalla d'un ordenador que té 8 nuclis, que veieu que n'hi ha 3 que estan més o menys treballant, un que està una mica treballant, però que la CPU només està treballant amb un 13%. Clar, en el moment que nosaltres som capaços de gestionar l'ús d'aquests 8 nuclis amb el nivell de potència que nosaltres vulguem, se'ns facilita moltíssim el tema de poder gestionar les dades massives d'informació. Per altre cantó, estem treballant ja pràcticament tot amb sistemes de 64 bits, s'ha acabat el de 32 bits, i hem continuat apostant per utilitzar un llenguatge C i dades binàries. El primer exemple que us vull posar de més material de l'aproximació Big Data amb dades in situ és un cas que ja fa uns anys que ens vam trobar, que va ser el que vam haver d'abordar un anàlisi en el que requeríem tenir unes dades climàtiques per tota la península que en aquell moment no existien. O sigui, existien mapes climàtics
que majoritàriament havien estat desenvolupats a través de tècniques tradicionals, que molts no s'havien fet servir ni tan sols totes les estacions termopluvimètriques disponibles, que molts també eren subjectius i necessitàvem, diguem, fer un pas més. Llavors, a partir d'això es va desenvolupar el primer atles climàtic digital de la península Ibèrica, d'això pràcticament fa 10 o 12 anys, que és un atles que el vam treballar ja de manera a través de sèries climàtiques que caracteritzaven les sèries com un tot i vam fer un pas més, amb 2 milions, ara mateix té més de 2 milions de visites, milers de descàrregues, ha estat citat més de 2.000 vegades en la literatura científica, que és una mica el que nosaltres ens avaluen dintre el món de la recerca, però encara hem volgut fer un pas més enllà. I aquesta informació ara mateix ja no ens és suficient i el que volem és tenir el mateix, però durant més temps i tenint un detall més gran. Llavors, ara el que estem fent ja és agafar dades discretes en el territori, com són les estacions, les convertim en dades contínues, interpolem, convertim aquestes dades en dades contínues en el territori i, evidentment, això gràcies al SIC, modelitzem i la gràcia d'això és que, a més, ho podem extrapolar tant a nivell... O sigui, podem fer una altra dimensió més, que és la temporal, és a dir, podem acabar tenint informació d'aquest estil per cada mes, en aquest cas les dades climàtiques aquestes, de l'any durant els últims 50, 60, 70 anys del que tinguem, dels límits que ens donguin les dades in situ. Això em porta a explicar-vos el següent exemple, que és com modelitzem dades SIC, que és el cas dels índexs de sequera. A través de les dades climàtiques el que sí que podem veure, per exemple, són els règims de precipitació. La sequera meteorològica, que és la que és més estandarditzada, diguem, s'entén com a la falta la que entenem tothom, com a la falta de pluja, dèficit de pluja en una zona durant un temps concret. Però si aquesta sequera meteorològica té un impacte directe sobre el desenvolupament dels conreus, acabem tenint una sequera agrícola. I si, a més, aquesta sequera meteorològica acaba tenint un impacte directe sobre els sistemes hidrològics, com poden ser aqüífers, com poden ser reserves hídriques o fins i tot en els cursos alts dels rius, acabem tenint una sequera hidrològica. I quan qualsevol d'aquestes tres sequeres té un impacte directe sobre l'economia d'una societat, parlem d'una sequera socioeconòmica. Bé, en el nostre cas el que ens interessa, dintre de la diversitat de sequera, que aparentment sembla que no tingui cap tipus de secret, és poder caracteritzar l'inici de tot això, que és aquesta sequera meteorològica. Com podem estudiar, com podem caracteritzar aquesta sequera? Doncs ho podem fer a través d'indicadors. Aquests indicadors, bàsicament, el que fan és combinar informació, en aquest cas, evidentment, si estem parlant de pluja, ha de ser informació de precipitació, però també pot ser, o lo interessant és que introdueixen altres variables, com per exemple la temperatura. Llavors, des dels anys 60 que s'estan desenvolupant índexs que integren sobretot la precipitació, com poden ser l'índex de Palmer o l'índex d'Amberger, però últimament uns que s'han posat molt de moda són un parell d'índexs que són índexs estandarditzats de precipitació, l'SPI, i de precipitació i evapotranspiració, l'SPI, per bàsicament 4 raons. Una és que són comparables al llarg de tot el territori, o sigui, no són site específics. L'altra és que són fàcilment calculables, són aproximacions estadístiques que ens permeten modelitzar aquests fenòmens de sequera. Els estandarditzables són fàcilment interpretables, que evidentment això a l'hora de fer recerca és molt important, perquè ens permet en poc temps treure unes conclusions realment consistents. I l'última, que us n'he dit 3, és que... ara no me'n recordo.
són comparatius entre ells, és a dir, jo puc comparar els resultats d'un punt amb un punt que estigui a l'altra punta del món i poder interpretar entre ells les diferències, cosa que això fins ara tampoc no era possible. Llavors, la gràcia, el gran avantatge del SIC en aquest cas és que, a més, a partir del SIC podem calcular aquests índexs a diferents escales temporals i poder interpretar la sequera no només en un moment puntual en el temps, sinó com a una onada espaciotemporal que està afectant el nostre territori. Llavors, aquí, per exemple, teniu uns mapes en els que podeu veure per l'agost del 2005 i pel març del 2008, que són dos moments en el temps en què aquí a Catalunya es va declarar un decret de sequera. Aquests índexs estandarditzats, on a partir del verd fins al vermell ens estan indicant ja que estem sota un període de sequera, com més vermell vol dir que és més greu, diguem, l'episodi, i en aquest cas veiem amb aquesta finestra temporal de 12 mesos, aquestes de 6, 12, 18, 24 i 36, com ens està indicant que la sequera patida en aquest mateix moment no era una cosa puntual, sinó que era una cosa que ja venia de problemes o d'anomalies pluviomètriques des de feia un any endarrere. La del març del 2008 encara va ser més extrem, és a dir, el problema de dèficit hídric no venia d'aquell hivern, sinó que venia d'anomalies pluviomètriques que ja arrossegàvem des de feia 2 anys. En el moment que una sequera puntual d'un estiu que pot ser calorós s'ajunta amb una sequera d'aquestes de llarg termini residuals que estan entre cometes ocultes a darrere perquè el dia a dia del règim pluviomètric no ens permeten recordar-nos-en d'això, és quan realment tenim problemes. Això, la gràcia ha sigut que evidentment ho hem pogut, gràcies al SIC també, ho podem extrapolar espacialment i temporalment, de manera que, com us explicava abans, aquesta informació ens permet veure com una sequera, per exemple, aquest estiu del 2005, té tot un moviment, té tota una onada que acaba repercutint, diguem-ne, en problemes fins pràcticament a finals del 2006, tot i que aparentment el 2006 podia ser en aquell moment un any relativament plujós. Finalment, l'última part de l'aproximació que us vull explicar, Big Data, és la que fem a través amb el tema de les imatges de teledetecció. Fa molts anys que evidentment es van llançar els primers satèl·lits, ara mateix estem disposant d'imatges de sèries temporals molt llargues que ens aporten moltíssima informació, estem parlant pràcticament de 40 anys de dades, adquirides no només en un punt sinó per qualsevol lloc del món, amb una resolució espacial de 30 metres, és a dir, que tenim informació cada 30 metres en tot el món, pràcticament durant cada mes o cada 15 dies d'aquests 40 anys, i aquesta informació l'estem fent servir, per exemple, per poder entendre com han canviat els usos del sol en el nostre territori, a la península Ibèrica, des de l'origen, en aquest cas, de la sèrie Landsat, que és el que fem servir, fins a l'actualitat. Llavors, cada un d'aquests quadradets correspondria a una imatge del satèl·lit Landsat i el que fem és, per cada quinquenni, des de l'any 73 fins a l'actualitat, desenvolupar mapes de cobertes del sol i mirar com han canviat entre un quinquenni i l'altre. Per exemple, en aquesta imatge d'aquí veieu aquesta zona de Granada, aquesta taqueta més marró d'aquí, que potser és la que podeu veure més bé, com al cap de pràcticament 15 anys s'ha ampliat moltíssim, que és el cas de les zones de regadiu. I amb això podem entendre i podem veure realment com està evolucionant el nostre territori i cap on podem anar. Una altra aproximació que també ens és útil a nivell de dades de teledetecció és la incorporació d'aquesta informació en els índexs de sequera com els que us he ensenyat abans. A través de les dades de satèl·lit el que podem derivar és índexs que ens informen de l'estat de la vegetació, ja sigui un índex de vigorositat, de com estan actualment la vegetació, o un índex de contingut d'humitat d'aquesta, que són
dades necessàries per saber, per exemple, com tenim l'estat dels nostres boscos, com s'ha de gestionar, les prediccions climàtiques que diuen com estan els nostres boscos, risc d'incendi, coses d'aquest estil, i que un cop integrades els dos tipus de dades, el de clima i el de teledetecció, es poden desenvolupar índexos més evolucionats, com per exemple aquest que teniu en aquest mapa dels Estats Units, que s'anomena el Vegetation Drought Response Index, que és un índex que hem desenvolupat a partir del Centre Nacional de Sequera dels Estats Units com a eina per saber què està passant constantment en el seu territori. Ells tenen el territori categoritzat amb aquestes categories que veieu aquí baix, sequera extrema o molta humitat, i així saben més o menys com poden gestionar o quins llocs han de tenir-hi més a l'ull a sobre. Això ho calculen cada 15 dies. Poden saber perfectament on poden tenir problemes de cara a l'estiu, abastament d'aigua, coses d'aquest estil. L'últim exemple que ja us poso és el que està passant en el nostre territori, com estem fent servir aquest trinomi de dades en un entorn Big Data per entendre el que passa en el nostre territori i com coses o situacions que estan passant a l'altra punta del món tenen una influència directa sobre nosaltres. És el cas d'un estudi en el que es relacionen els índexs atmosfèrics globals, com poden ser el Niño o com poden ser índexs climàtics de l'Atlàntic, amb les dades de sequera que us he ensenyat abans, en les quals uns s'identifiquen com a predictors dels patrons aquests de sequera que nosaltres estem patint i com això té una influència directa sobre el creixement, per exemple, en els nostres boscos, per tant, en la fixació de carboni, per tant, CO2. Aquí ja entrem en un altre món de polítiques de mitigació. Amb les dades de dendrocronologia aquestes de creixement dels arbres. Clar, això el que ens fa arribar com a reflexió final és que la ciència i la tecnologia de la informació geogràfica permeten aproximar cada vegada més la recerca i aquesta tecnologia per poder abordar tots aquests problemes que nosaltres ens trobem d'una forma molt més potent perquè podem gestionar molta més capacitat de dades, diversitat de dades i a més el fer-ho d'aquesta manera sinèrgica podem entendre el nostre territori d'una manera que fins ara no ens haguéssim pogut arribar a imaginar. I això és fins aquí el que us volíem explicar. Moltes gràcies, Cristina. Hem quedat tots eixuts. Aviat saludarem la nostra set allà darrere. Una única amable pregunta. Bueno, estàvem parlant aquí els companys de la solució. Bé, la meva pregunta és quin satèl·lit et dona aquest tipus d'imatge amb tanta resolució que... Bé, jo et puc contestar aquesta pregunta a mitges. És a dir, dels satèl·lits comercials que nosaltres coneguem, ara mateix hi ha una constel·lació que es diu WorldView i en aquest cas el WorldView 3 té una banda de camp cromàtic que sí que et dona aquesta resolució de 31 centímetres. Ara, el que poden arribar a tenir els serveis secrets o el que no sabem que existeix, que volta per donar voltes, això no ho sabem, però segur que poden ser aquests 38 molt menys, està clar. És que nosaltres estàvem fent un treball de teledetecció i clar, el píxel ens donava, utilitzàvem el Landsat que també que són de 30 metres i clar, de 30 metres a 31 centímetres és un món i per això sobtada. Completament, és una altra història. Clar, pensa que aquests satèl·lits normalment no són satèl·lits com l'Landsat que tenen una posició